Des de fa uns anys cap així, en diferents esports, hem coincidit gent que estem arribant a disfrutar de l'esport a nivell professional, que és fruit al final de l'esforç que cadascú des de ben menuts hem posat en els respectius esports. La meva família ha tingut molta tradició de bàsquet, pràcticament tota la meva família ha jugat a bàsquet. Aleshores, jo quan vaig ser, no sé si tenia 6-7 anys, quan era ben menut ja em van apuntar. Primer començant a les categories en les escoles i ja després passant a les categories inferiors del club de bàsquet de Xàbia, que és l'únic que hi ha i és el que porta molt de temps funcionant. Jo crec que aquest moment ho podríem resumir en un campus, que vaig anar l'estiu del 97 a Moraira i el director del campus era l'entrenador aleshores de Gandia. I es va fixar en mi, no em coneixien, jo no havia eixit mai de Xàbia, no havia anat a jugar a cap equip i no havia eixit. I vaig anar al campus aquell i es van fixar en mi i em van comentar la possibilitat d'anar a jugar a Gandia, a les categories inferiors encara, jo tenia 15 o 16 anys. En Gandia es feien molt bé les coses a nivell de cantera i no es podia dir que no perquè portes tota la vida jugant i també a aquesta edat encara tens moltíssima il·lusió per tot i que un club així et diga que vol comptar amb tu, la veritat és que no em va costar gens perquè no es podia dir que no. És una llàstima, jo resumís aquesta situació en què ha coincidit el meu millor moment com a esportista, moment professional, amb el pitjor moment econòmic a nivell de moltes coses i en concret l'esport és un afectat també un afectat directe i un afectat important. És una llàstima però continuarem intentant-ho i al final esperem aconseguir el premi que ja després de 2 ascensos la veritat és que crec que jo i altra gent, però en particular jo crec que mereix després de tants anys. És un equip que fa molts anys que està fent les coses molt bé, en l'e-port està sent referent i hem tingut la sort d'aconseguir que vinguera una oferta d'allà i també és veritat que tampoc ha fet falta pensar-s'ho molt perquè probablement és dels 2 o 3 equips on la gent més vol anar de la Deco Or. Hi ha que ser optimista i en cas de pujar seria la tercera, diuen que la tercera va a la vençuda. Va ser especial pel motiu en si ja, de que tant el club com l'Ajuntament es reconega una trajectòria que siga al pavelló de bàsquet i amb presència sobretot de familiars i amics i també va coincidir el dia del memorial a Miquel Buigues, el xic que va faltar jugant a bàsquet així a Xàbia. Va ser un conjunt de circumstàncies que ho van fer molt especial i la veritat és que és un d'aquests moments que sempre recordaràs. A mi m'agrada molt fer ciclisme, m'agrada quan puc tenir l'oportunitat agafar la piragua de Toni, del meu millor amic, i després també fer senderisme, pujar al Montgó. La veritat és que l'oferta és molt extensa i sí que m'agrada fer-ho perquè sobretot són coses que durant la temporada no puc disfrutar-les i quan arriba l'estiu, que a banda fa molt bon temps, intento aprofitar tot el que puc. I pense que la Marina té moltíssims llocs amb encant segur i que jo no conec, però jo el que més conec és Xàbia i Xàbia té una amplíssima gamma de possibilitats en quant a natura, platja, muntanya, es poden fer 1000 activitats, oferta gastronòmica. Crec que és un lloc privilegiat. Tinc sort també, quan viatge per ahir, que també coneixes altres menjars i tal, però de tota la vida el menjar d'aquí sempre m'agrada molt menjar i m'agrada molt. Probablement els arrossos és de lo que més trobes a faltar. De fet, jo en estiu tampoc em moc massa perquè m'agrada gaudir d'estar aquí a Xàbia, que a banda és el meu poble.